El 2007, després d'anys aficionats a fer cervesa casolana, una colla d'amics va comprar unes màquines de segona mà a Anglaterra per multiplicar la seva producció i poder començar un obrador artesà de cervesa a Sant Miquel de Balenyà, la cervesa del Montseny. Aquest matí a l'obrador hi feien la Neipa, una cervesa molt aromàtica, sedosa i amb un gust molt tropical que no és gens fàcil de fer. Però com funciona tot el procediment? Té els mateixos ingredients que qualsevol altra cervesa, que en són quatre: el llevat, l'aigua, la malta i el llúpol, però la quantitat de llúpol que se li afegeix és molt més important i, per tant, això li donarà aquests matisos de fruita tropical i això més aromàtic. El procés comença el dia d'elaboració, arribem, comencem a tirar sacs de 25 quilos de malta, uns quants, a un molí. El molí el que fa és trencar aquest cereal per la meitat per tenir més rendiment i després el tira a un primer dipòsit d'inoxidable on es barreja amb aigua calenta i s'infusiona durant una hora a 65 graus. Al cap d'aquesta hora, a 65 graus, ja tenim most dolç, aigua amb sucres provinents del cereal. Llavors això es traspassa al següent tanc, que és el bullidor, sense la part de cereal, només la part líquida. Aquí és on s'afegeix el llúpol. El llúpol és el que li portarà tots aquests aromes, a fruites tropicals o espècies, i també una mica l'amargor. Un últim tanc genera una força centrífuga que deixa al fons del recipient el llúpol sòlid per poder agafar el most dolç i amarg, un líquid al qual només li quedaria un últim procés abans de ser cervesa, refredar-se i deixar pas a un dels ingredients més importants, el llevat. El llevat es menjarà aquests sucres i el transformarà en alcohol i CO2. I així ja podem dir que tenim cervesa. El dia d'elaboració de cervesa, que dura unes 9 hores, no podem dir que estem elaborant cervesa, sinó estem elaborant most. Després de 9 hores de producció i un mes de fermentació i maduració, ara a la cervesa només li fa falta passar el procés d'envasat per sortir a punt cap als bars, botigues o fins i tot al propi restaurant que tenen a la fàbrica de producció. Cada dia és el mateix procés, però amb una cervesa diferent. En 15 anys han arribat a fer fins a 15 tipus diferents de cervesa. La que més triomfa és la IPA.